Benvolguts a un nou episodi d'Agropodcast. Avui tenim amb nosaltres a Oriol Oró, que és el director general de la Fira de Lleida. Gràcies per ser aquí, Oriol. No, gràcies per convidar-me. 3, 2... La fira per excel·lència aquí a Lleida sempre ha sigut la Fira de Sant Miquel, no? La que tothom coneix, però poc sabem l'inici, no, d'aquesta fira. Quin és el context de tot? Sí, com bé dius, la Fira Sant Miquel és la fira per l'antonomàsia que ens representa a tots, no? Perquè és reflexe de la nostra realitat socioeconòmica, no? De Lleida i de les comarques del voltant, tant les catalanes com les de la Franja d'Aragó, no? Un territori eminentment agrari, on el pes de l'agricultura sobre l'activitat econòmica és preponderant i per tant, doncs, és la fira que a més coincideix amb les festes de tardor de la ciutat de Lleida i, per tant, tothom la té com una fira pròpia, no? Una fira pròpia, una activitat pròpia, i està en la consciència i en la memòria de tots els lleidatans i els del sector agrari, no? Els seus orígens es remunten, doncs, són molt antics. Es remunten al privilegi que el rei Jaume I va donar per fer una fira durant 10 dies a la ciutat de Lleida al 1232. Durant 10 dies? Sí, la fira originàriament era per fer-la durant 10 dies. Clar, si ens remuntem al 1232, implicava que el transport, el trasllat de la gent, dels animals, tot el que implica una fira en aquells moments, comportava una necessitat de temps important, no? Sí, no havia de ser llarga de temps. I els 10 dies ven a demostrar de la importància ja que en aquell temps li donàvem a aquesta fira, no? Que pogués tindre la capacitat d'aglutinar tot el seu entorn i l'àrea d'influència de Lleida en aquells temps. A partir d'aquí, la fira s'ha anat mantenint, amb els seus alts i baixos, evidentment, va quedar interrompuda durant la Guerra Civil i posteriorment a la Guerra Civil es va reprendre, començant amb un congreso nacional en l'àmbit de l'agricultura i posteriorment fins al dia d'avui que han fet 70 edicions. Es diuen ràpid, eh? Sí. 70 edicions són... O sigui, de l'època moderna, de postguerra civil, són 70 edicions, que són moltes. Sí. El que demostra és que la fira està arraigada al territori, que respon a una realitat, com dèiem abans, i bé, que també és patrimoni de tots nosaltres, en certa forma. Correcte. I aquest any la fira hi ha hagut un canvi, no? Hi haurà la Fira de Sant Miquel, que és més cultural, diguéssim, i hi ha un canvi que és més... Hi ha una altra fira que és més empresarial, no? Sí. De fet, comento primer potser la part de la Sant Miquel, diguéssim, que es mantindran les dates de Sant Miquel, el cap de setmana de Sant Miquel. Aquest any és el dissabte 27, diumenge 28 i dilluns 29, coincidint amb la festa major de la ciutat de Lleida. Aquesta fira que deia... De setembre, per qui no ho sap? De sap. setembre, perdó, correcte, exacte. Parlem ja, donen per sabut que és setembre. De setembre, emmarcada en el que són les activitats pròpies de la festa major de tardor, i l'enfoc és mantenint-nos dins del sector agrari, però donant major preponderància i rellevància a tot el que és el producte i la gastronomia. Entenem que això, en certa forma, hi tenia una petita representació a l'antiga Sant Miquel, i en aquesta Sant Miquel gastronòmica li volem donar tot el protagonisme. Per tant, aquí és on entraran els productors d'arreu del territori, hi ha un producte original, de la terra, autòcton, la gastronomia pròpia també de la terra. Tenim una gastronomia a la lleidatana, diríem que potser poc coneguda o poc valoritzada per fora de les terres de Lleida, però que realment és molt original, tot el tema de la brasa, dels cargols, de la carn, i per tant poder incorporar això i ficar-ho en valor. I està orientada la fira en un àmbit social, lúdic, gastronòmic, familiar, de tal forma que es puguin fer esmorzars de forquilla, es puguin fer vermuts, l'hora al vermut, es puguin fer tastos, es puguin fer maridatges amb els productes i els vins,
i ambientat doncs, amb música i activitats doncs, també paral·leles per la canalla, de tal forma que sigui una trobada social gastronòmica, festiva, lúdica, oberta a tots els públics. Té molt bona pinta, això de poder anar a fer tastets, el vermutet... Sí. Això realment a tots ens agrada i en uns dies, diguéssim, de festa major doncs és propici per poder-ho fer i poder aprofitar aquesta oportunitat comercial per tots aquests productors que els donem una plataforma que d'altres vegades no han tingut. Correcte. I llavors aquesta nova fira com s'enfocarà? Aquesta nova fira l'enfoquem amb un horari, diguéssim, de 11 a 8 de la tarda, en continu, i estarà oberta, com dèiem, de dissabte a dilluns, i les activitats aquestes. Aquí és important també el recolzament que hi haurà per part de la Generalitat coincidint amb l'any de la Regió Mundial de la Gastronomia, per part de la Diputació amb el nou llançament del Gust de Lleida, per part de l'Ajuntament amb tot el que és ficar en valor tots els productors i la marca Horta de Lleida, i el que pretenem és que sigui molt dinàmic. Llavors serà una fira purament empresarial, no? Entenc? Serà empresarial des del punt de vista de les empreses que estaran allí exponent producte i serà dirigida a client final, consumidor final, que podem ser tu i jo, anar fent un vermut o anar a comprar uns formatges o degustant porc o vedella. I he vist que esteu superactius per LinkedIn, vaig veient totes les verticals que aneu publicant, quines són? Bé, nosaltres enfoquem, ara estaríem parlant de la fira professional, passaríem a fer la fira professional, és a dir, la fira Sant Miquel tradicional la dividim en dues fires, hem explicat la lúdica social festiva, i la professional la passem a fer una fira, l'enfoc és una fira eminentment professional, B2B, empresa a empresa, entre setmana, dimarts, dijous, amb horari intensiu i concentrat, de tal forma que l'horari de tarda es redueix, i enfocada sobre la base de tot el que és la innovació i la tecnologia aplicada a tota la cadena de valor del sector agroalimentari. Aleshores, nosaltres hem dividit, hem seccionat la fira en diferents verticals, 6 verticals. Hi ha el vertical de la maquinària agrícola, la de la producció agrícola, té un pes molt important tot el que és la fruticultura, evidentment, el vertical de la ramaderia, on aquí també té un pes preponderant tot l'àmbit del porcí, i després hi tenim l'àmbit de la bioeconomia, on ja tenim integrat el Congrés de Bioeconomia, Energia i Sostenibilitat, i l'aigua, que és una vertical que ha agafat molta força darrerament, aquests darrers anys, malauradament, per l'escassetat d'aigua i el canvi climàtic que ve a transformar tota la realitat. I una àrea que diríem que és transversal a tots aquests eixos, que seria l'àrea de startups, de nova economia, en la qual incorporarem totes les startups de l'àmbit de l'agrotec, greentech, biotech, i que sigui un foro de presentacions, de donar a conèixer el producte de totes aquestes incubadores, acceleradores de diferents entitats que promouen i recolzen iniciatives en aquest àmbit, i sigui el punt de trobada també amb potencials inversors, tant institucionals com institucionals públics. Aquí podem parlar d'ICOs, de NISAs, de CEDETIs, o privats, les entitats financeres, o les xarxes de business angels, o els fons de capital risc d'inversió. Molt bé. M'has fet la pregunta perquè t'anava a preguntar a la vertical de les startups, perquè sí que jo havia estat parlant amb vosaltres i algú m'havia xivat que sí que hi hauria una vertical de startups i que esteu potenciant molt aquesta banda, no? Sí, per nosaltres és molt important, primer perquè són empreses emergents, són empreses que neixen amb la voluntat de transformar realment el sector, d'aportar major eficiència i innovació en tots els processos, i per tant han de marcar, totes aquelles que reeixin amb èxit, han de marcar la transformació futura del sector. Per altra banda, és un eix transversal, per tant, també li volem donar la força que es mereix perquè identifica tots els verticals que hem mencionat abans, i
i com a fira doncs, també ens permet posicionar-nos molt clarament en l'àmbit aquest de més innovació, no? més avantguarda. I bueno, el que volem és crear un espai on hi hagi un àgora de presentacions, de trobades de networking, d'inversions, d'elevator pitch, i al voltant doncs, totes les acceleradores, incubadores que puguin aportar doncs, startups en l'agrotec, greentech, biotech. Superinteressant. I abans has comentat que Catalunya us dona suport, no? El govern de Catalunya us dona suport a la fira, però que entenc que no és una fira que es quedi a Lleida, sinó que tampoc es quedarà a nivell Catalunya. Correcte. La idea és expandir-se, no? Sí. Molt bona precisió. Nosaltres, aquesta fira, la reflexió sobre l'antiga Fira Sant Miquel la vam fer internament, i no només això, sinó que vam fer un estudi a través d'una consultora vinculada a desenvolupament econòmic i regional sobre que ens analitzés i ens preguntéssim quines decisions han de prendre de cara a futur, quin replanteig hem de fer de la Fira Sant Miquel com a fira, com a activitat, i del sector, quines respostes hem de donar al sector. En aquest estudi va estar implicat FEMAC, va estar implicat, i com FEMAC, moltes altres entitats i associacions públiques i privades representatives del sector, en el qual van aportar la seva visió, les seves preocupacions i necessitats. Fruit d'aquest estudi i anàlisi es presenta un informe. Aquest informe el que plantejava, resumint, seria un enfoc d'una fira, diguéssim, lúdico-social i un enfoc d'una fira professional. Però, a més, ens va servir per traslladar aquest estudi a les entitats patrones de Fira de Lleida, que són l'Ajuntament, Diputació, Generalitat i la pròpia Cambra de Comerç. Des de la Generalitat, amb competències en agricultura, es va traslladar aquest projecte de país liderat des de Lleida en l'àmbit agrari. L'acollida va ser molt bona i el van integrar com un projecte propi i, per tant, hi ha el recolzament darrere de la Generalitat, tant en l'àmbit del Departament d'Agricultura com el Departament d'Empresa, tot el vinculat amb les startups. Això no vol dir que sigui un projecte només de Lleida o de Lleida per Catalunya, sinó que el projecte neix amb l'ambició de ser un referent a nivell estatal i inclús amb pes en l'àmbit internacional. Per tant, nosaltres aquí estem, la campanya de difusió, comunicació i els vincles que estem establint per tirar endavant aquest projecte van molt més enllà de l'àmbit propi d'influència de Lleida, que té un pes molt important, perquè la producció, diguéssim, frutícola es concentra bàsicament a Lleida, Aragó i la vall de l'Ebre i la conca mediterrània a València. En l'àmbit porcí exactament igual, el pes d'Aragó, de Catalunya, és preponderant a nivell europeu, mundial, en totes dues, frutícola. I, per tant, és aquest punt estratègic que és Lleida que ens permet plantejar aquesta fira que dona resposta a tot el seu entorn natural. Però no ens volem limitar només amb aquest pes, amb aquesta àrea, que és d'influència natural, sinó que el que volem és abarcar tota Espanya i també hem fet vincles i relacions amb entitats europees que ja ens han mostrat el seu recolzament per impulsar, sobretot en l'àmbit de la robòtica i la innovació, una col·laboració per que la fira aquí també sigui un èxit. La veritat és que esteu posant unes expectatives molt altes. Trobo que és una fira que s'hi ha d'anar i s'hi ha d'apostar perquè realment esteu creant unes verticals i esteu creant unes xarxes que trobo que seran superinteressants per totes les empreses que hi vagin tant a exposar com a visitar. Trobo que es poden fer moltes relacions. Però hi ha alguna coseta, alguna novetat que estigueu explicant que encara no se sàpigui o no se sàpigui prou que puguem desvelar aquí? Podem incorporar, a l'explicació podem incorporar altres coses que s'estan treballant i que no hem comentat. El que sí que és cert és que quan presentem la fira a diferents empreses, entitats financeres, col·lectius o associacions, tots ens transmeten que l'enfoc els encaixa molt bé. Nosaltres vam veure una oportunitat en el replanteig de cobrir un espai que no s'està cobrint en l'àmbit de fires i en el sector agrari i sobretot pel que fa a la innovació i la tecnologia aplicada. Hi ha esdeveniments, evidentment, hi ha activitats que es realitzen intentant promocionar i divulgar tota la innovació en el sector agrari, però com a fira
les iniciatives que hi havia doncs, es quedaven en certa forma un pèl endogàmiques entre els centres d'investigació i recerca i l'administració. No? I nosaltres volem anar un pas més enllà, és a dir, tenim un teixit empresarial que ja ens ve a la Fira de Sant Miquel tradicionalment, tenim un teixit empresarial que ara s'incorporen a aquest nou projecte, és a dir, hi ha grans empreses que a la Fira de Sant Miquel no hi han estat i ara ja ens han manifestat que ells s'incorporen. Estem recuperant empreses que assistien i que el model potser també se'ls va quedar antiquat i que ara amb aquest nou model també hi volen ser. I, per tant, aquestes expectatives realment, la definició del concepte encaixa molt bé amb el teixit empresarial. Què més incorporarem aquí? Doncs, incorporarem aquí, volem fer un espai de demostracions, sobretot en l'àmbit de domòtica, robòtica i drons. Tenim empreses ja pròpies del territori que tenen projectes ja per llançar al mercat i d'altres que són prototips. I, per tant, volem que això es pugui demostrar i veure in situ. També hi ha un projecte que s'ha parlat i que cada cop que l'han plantejat al sector tots ens diuen que tirem endavant, que és reforçar una àrea de talent arena. És a dir, mirar de trobar, aprofitant el marc de la fira, portar tots aquests visitants, estudiants de diferents àmbits, siguin agronòmics, siguin enginyeria, siguin escoles de capacitació agrària, siguin de formació professional, que tenen una oportunitat de veure no les ofertes, sinó què és el que demanda el sector i fer un matching en la propera... Això ho trobo superinteressant perquè, mira, justament aquests dies hem estat parlant amb molts agrònoms, molta gent que es dedica al sector i diuen, clar, sí que és veritat que la tecnologia no para d'avançar, ara s'ha d'aprendre a com utilitzar aquesta tecnologia i moltes vegades si un estudiant d'una carrera potser no té aquestes habilitats que demanda el sector perquè són tan noves, llavors portar tot aquest perfil de gent que vingui a visitar i vegi totes les novetats potser també servirà per que ells diguin, potser em puc decantar cap aquí, em puc especialitzar cap allà. Sí, ens permetrà d'una part despertar interès pel sector, al veure realment què és el que els demanda, ens permetrà projectar una visió moderna i innovadora del sector. Moltes cops quan parlem del sector agrari i en el sentit més ampli, la societat l'interpreta com un sector tradicional, perquè un sector que és el primer sector de la humanitat, diguéssim, als seus orígens, però en canvi és un sector que incorpora innovació i tecnologia en tots els seus àmbits i que és punter, i ho veiem dia a dia. Ja no és aquell sector que coneixíem. Correcte, per tant, ens ha de servir també per projectar a través dels mitjans i a la societat una imatge positiva del sector, innovadora, que a la vegada permeti atreure talent, interès de tots aquells que s'han d'incorporar al mercat i que les empreses necessiten. Correcte. Què li diries, quin consell li donaries a un jove que vol entrar dintre del sector però no sap com fer-ho o no sap si li encaixarà? Jo el que li diria és que vingui a la fira. A la fira tindrà l'oportunitat de veure el sector en el seu ventall més ampli, dividit en verticals. Tindrà l'oportunitat de veure innovació en robòtica, innovació en startups. Tindrà l'oportunitat de tindre debats i conèixer experiències internacionals. Per exemple, ja tenim confirmat l'Innovation Day en l'àmbit de la bioeconomia, portat per les bioregions d'Europa, que aglutinarà 100 visitants d'arreu d'Europa. Per tant, és un foro en el qual a un se li poden despertar molts interessos i el pot permetre visualitzar on pot encaixar millor. Correcte, ja tindrà totes les verticals, totes les opcions i podrà veure què li encaixa, què li agrada. Doncs moltes gràcies per ser aquí, ha sigut un plaer. No podem faltar ni a la Fira de Sant Miquel a fer el vermutet i l'esmorzar de forquilla, ni a la nova fira. Correcte, us hi esperem i molt agraït. Gràcies a tots per ser una altra vegada aquí, haver arribat fins al final. Us esperem a tots a la fira i gràcies a la Diputació de Lleida per donar suport al podcast. Ens veiem a la pròxima.